Preocupació entre els productors de moluscos del Delta de l'Ebre pels efectes del cranc blau a la badia del Fangar. S'està reproduint sense aturador i després d'acabar l'any passat amb la producció de cloïssa, enguany s'està menjant la cria d'ostra i musclo. El sector reclama a l'administració autoritzacions per pescar-ne. Controlat l'incendi forestal de Tivissa, ha cremat 4,25 hectàrees de pi blanc i matoll de l'espai d'interès natural de la serra de Tivissa, Vandellòs, Llaveria, Colldejou. En les tasques d'extinció han treballat 32 dotacions terrestres i 10 d'aèries. L'incendi ha obligat a tallar durant la tarda a la C-44. A la mateixa hora han cremat dos focs petits a Amposta a poca distància. Són molts els municipis que commemoren aquesta setmana el 80è aniversari de la Batalla de l'Ebre. Anirem a Campredó i a Amposta, dues de les poblacions que, coincidint amb l'aniversari de l'inici de la batalla, estan posant en valor l'episodi que va donar el tret de sortida, la maniobra de distracció de l'exèrcit republicà la matinada del 24 al 25 de juliol de 1938. L'obra social La Caixa dona suport a la iniciativa 2018, any de cooperació i la solidaritat de la Reial Arxiconfraria Nostra Senyora de la Cinta. L'entitat financera treballa des del 2007 per trencar el cercle de pobresa que es transmet de pares a fills, oferint als més petits noves oportunitats de futur. Molt bé, com podeu comprovar, tenim més del 60 o 70% que fa només de dues setmanes que aquesta ostra s'ha pogut posar aquí dins de l'aigua, i com que en aquesta època el cranc és quan té més temperatura a l'aigua i és quan ell més menja. I llavors ens està ocasionant que el 70% bo del producte que fiquem a la corda se'l menja. Els aqüicultors del Delta de l'Ebre viuen amb preocupació l'expansió del cranc blau. S'està reproduint de forma exponencial i sense aturador, ja ha aniquilat la producció de cloïssa i amenaça la supervivència del musclo i l'ostra a la badia del Fangar. Com a totes les espècies invasores, l'impacte més directe que té és una pèrdua de la diversitat de les espècies autòctones. O sigui, aquest cranc està depredant sobretot el que troba al fons marí en principi. Amb la qual cosa ja és una conseqüència molt negativa. A més, aquests crancs són prou grans per no tindre depredadors ni cap control de moment. De manera que s'estan expandint d'una forma alarmant, perquè són espècies que no solament són invasores, sinó que tenen una estratègia molt fàcil de colonització gràcies a la gran capacitat de reproducció que té. Molt apreciat culinàriament per la seva carn gustosa i tendra, el sector veu en la comercialització l'únic fre. Per això, paral·lelament a augmentar les proteccions a les muscleres, reclamen a la Direcció General de Pesca autoritzacions per pescar-ne. Hi ha moltíssima preocupació al sector perquè veuen com una cosa que pareix que sigui imparable, no? Llavors, abans de que es produeixin destrosses més grans, el que intentarien fer algun tipus de diguéssim, d'actuació preventiva, no? Deixar pescar, de fet només hi ha dues coses, deixar pescar i augmentar les proteccions exteriors de les badies. El primer exemplar de cranc blau en aigües de l'estat espanyol al Mediterrani es va detectar al 2012. Des de llavors també s'ha estès a l'Albufera de València i al Mar Menor i actualment es troba en 12 països. S'ha passat dels 849 quilos capturats al 2016 als més de 25.800 del 2017. A la badia del Fangar hi ha actualment una trentena de productors que comercialitzen anualment entre 800.000 i 900.000 quilos de musclo i entre 200 i 300.000 quilos d'ostra. Eren les 13:18 quan els bombers de la Generalitat de Catalunya rebien una alerta d'incendi al terme municipal de Tivissa. Ha començat a cremar a la vora de la carretera C-44 en una zona d'aparcament al punt quilomètric 18. El foc ha saltat a l'altra banda de la carretera i s'ha començat a propagar pel bosc. Fins al lloc de l'incendi s'han desplaçat 32 dotacions terrestres de bombers, 10 aèries, 5 dotacions dels Mossos d'Esquadra, 2 vehicles d'ADF i també el SEM. El punt de control s'ha instal·lat a la segona intersecció d'accés a Tivissa venint de Mora. De moment, els agents rurals n'estan investigant les causes. No tenim cap hipòtesi de treball, però sí que sabem que ha començat al costat mateix. D'altra banda, el que ha cremat
és un bosc de pi blanc i matoll. La superfície en aquests moments aproximada seria d'unes 3 hectàrees i tot just ara les tasques d'investigació continuaran durant segurament alguns dies i mirarem d'esbrinar a veure què és el que ha pogut passar en aquest cas. El foc ha cremat bosc de pi blanc i matoll, una zona d'alt interès natural, a les muntanyes de Tivissa, Vandellòs, Hospitalet. Uns altres dos incendis han tingut lloc a Amposta, un al camí Mas de Miralles i l'altre a la urbanització del Favaret. Els dos llocs han estat intervinguts per 3 camions dels bombers, agents rurals i Mossos d'Esquadra. A la urbanització de Favaret s'han cremat 6.200 metres quadrats i la policia ha rebut l'avís a les 2:28 de la tarda. I pel que fa al camí del Mas de Miralles s'han cremat 3.200 metres quadrats i l'avís s'ha produït a les 2:30. Els dos incendis estan controlats i el trànsit s'ha restablert al cap de 3 hores. De moment, els Mossos d'Esquadra han obert una investigació. Donar resposta a les necessitats actuals i ordenar i optimitzar recursos és el que busca el govern d'Amposta amb el nou contracte de neteja i jardineria. La licitació es votarà dilluns durant el ple ordinari del mes de juliol. En aquests moments, tant la jardineria com la neteja, podríem dir que les tenim externalitzades al 60%. Per tant, l'únic que fem és ordenar i optimitzar una situació que és absolutament anòmala, que és que una part de serveis els fem en recursos propis, l'altra part de serveis la fem en recursos externalitzats i al final no acabem fent res bé. El contracte és a 5 anys i suma 6 milions d'euros, a raó d'1,2 milions anuals. L'alcalde recorda que actualment la despesa anual puja a 1,1 milions i a partir d'ara les tasques superaran en un 50% les que s'estan fent ara. El contracte també incorpora una inversió en nova maquinària de 600.000 euros. Pel que fa a la neteja, s'incorpora a tot el municipi, es modifiquen freqüències i es preveu una bossa d'actuacions extraordinàries. L'empresa que guanya haurà de, en un checklist, dir-nos què ha passat per allí, quan ha limpiat aquell embornal, quan ha podat aquell arbre, quan s'ha fet la neteja d'aquell carrer. I tindrem uns recursos propis de l'Ajuntament que faran de controllers que d'alguna manera validaran que això s'ha fet. Quan algú ens pregunta, un veí, escolta, aquell embornal està brut, fa un munt de temps que no el netegeu, nosaltres podrem anar, comprovar en este checklist i saber que aquell embornal se va netejar tal dia, no? I això li podrem dir al ciutadà, i si no es va netejar tal dia i tocava netejar-lo, tenim un règim sancionador que incorporem en esta licitació que ens permetrà també apretar a l'empresa licitadora perquè faci la feina ben feta. L'empresa guanyadora també haurà d'invertir 500.000 euros per mantenir adequadament les zones verdes, que comptaran amb rec automatitzat i flor de temporada, entre altres millores. L'adequació del pàrquing del Grau, del parc de Valletes darrere el Miquel Granell o un gran parc que n'hi ha al costat del cementiri són altres actuacions previstes en els propers anys. El manteniment d'espais, com el parc dels Xiribecs o el camí de Sirga, anirà a càrrec de centres especialitzats de treball i es preveu adjudicar el contracte a finals d'octubre. La matinada del 24 de juliol, poc després de les 12, els soldats de la 14a Brigada Internacional, la Marsellesa, van creuar l'Ebre des de la zona de Font de Quinto cap a Amposta, en una maniobra bèl·lica que buscava disgregar les tropes franquistes i afavorir que el gruix dels republicans pogués travessar el riu a la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. La maniobra de distracció de l'exèrcit republicà va costar la vida a més de 700 soldats de la 14a Brigada Internacional i a 400 soldats del bàndol franquista. Coincidint amb el 80è aniversari de la Batalla de l'Ebre, Campredó ha instal·lat uns plafons informatius a la Torre de Font de Quinto, explicant els fets transcorreguts aquella matinada. Volem rememorar, recordar, recuperar la memòria històrica, traure-la de l'oblit, posar-la en valor i sobretot reivindicar les víctimes que van deixar la seva vida i van lluitar per la democràcia. Els plafons expliquen com els soldats de la 14a Brigada Internacional que van sobreviure van fer servir la Torre de Campredó com a amagatall. Feien la sega durant la nit i dormien durant el dia als terrenys circumdants d'aquí a la torre i també altres feien tasques de control des del primer pis de la torre i la qual han deixat com a testimoni uns grafits de notable importància històrica amb un poema en francès de l'Armand Robert que més o menys diu que mentre hi haurà feixistes, nosaltres els antifeixistes lluitarem contra ells perquè nosaltres els verdaders proletaris farem els més grans
esforços per l'honor de les nostres mares. Aquest poema de l'Armand Robert representa els milers d'ideals dels milers de soldats morts en la matinada del 38. Així doncs, amb la instal·lació d'aquests plafons, Camp Redó pretén seguir amb el procés de recuperació de memòria històrica, conjuntament amb altres municipis com Amposta i l'Aldea. Veïns i veïnes d'Amposta i de la resta de les Terres de l'Ebre van homenatjar el 80 aniversari de la Batalla de l'Ebre caminant des de la capital del Montsià fins al Mas de Talar. Al llarg de l'acte de divulgació històrica es va recordar una de les grans maniobres de distracció del govern de la República en un intent de canviar el curs de la Guerra Civil Espanyola. La caminada nocturna la va guiar el membre de Centres d'Estudis de Santa Bàrbara, Màrius Pont, que va explicar com va ser la maniobra republicana tot passant per la Torre de l'Algarroba fins a arribar al Mas de Talar. Que es recupere, penso que és important. L'Ajuntament d'Amposta i sé que també l'Aldea i Camp Redó això han fet un esforç. Jo sempre dic que recordar la guerra no és tant per al morbo de quants morts va haver i què és el que va passar, això s'ha de conèixer, però sobretot la memòria ens ha de servir per a conèixer el passat i sobretot per a valorar la pau i treballar per la pau. Perquè... Aquesta caminada entra dins del marc d'un projecte que es du a terme de la mà del Consorci Memòria dels Espais de la Batalla de l'Ebre, el qual s'han integrat Amposta, Aldea i Camp Redó. Aquestes poblacions compten amb un programa d'actes per commemorar els 80 anys de la Batalla de l'Ebre. A més, se senyalitzaran amb plafons divulgatius els espais on va transcorrer l'acció de la maniobra. L'Ajuntament d'Amposta ja ha sol·licitat adherir-se al Consorci del Comebe de la Batalla de l'Ebre, pel Memorial de la Batalla de l'Ebre, i això també ha implicat que en este 80è aniversari, aquest any, que és el 80è aniversari de la Batalla de l'Ebre, s'estan fent diferents accions, algunes concordades en altres municipis, com l'Aldea o Camp Redó, i bueno, avui mateix s'han ficat uns panels explicatius a la Torre de la Garroba, explicant tot allò que avui anem a veure, però la idea és continuar, no? Per exemple, el grup d'Esquerra Republicana presenta este ple una moció referent a posar llambordes també vinculades a el que representa la guerra i... Jo crec que és una mica recuperar aquella memòria que durant molt de temps Amposta no ha tingut. No? Al final de la ruta nocturna, al Mas de Talar, es va fer un homenatge a aquest episodi bèl·lic amb la lectura de poemes al ritme del cant dels ocells. La Reial Arxicofradia de la Nostra Senyora de la Cinta està treballant en la campanya en contra de la pobresa infantil, la qual hi col·labora l'obra social La Caixa. Al llarg d'aquesta iniciativa solidària, la Reial Arxicofradia ha repartit vidrioles als comerços i mercats de Tortosa, ha explicat el seu contingut a les parròquies de la ciutat i les seves pedanies i ha visitat a particulars sol·licitant-los ajuda econòmica. Que els valors que sosté aquesta institució en 400 anys d'història són valors netament positius i representen l'estàndard del que és capaç de fer una agrupació de persones com la nostra quan, a més de l'eficàcia i l'eficiència, apareix la transparència i la rectitud com a qualitats que orienten les nostres decisions. El 6 de maig, la Reial Arxicofradia va donar 8.000 euros a Càritas i Creu Roja. L'obra social La Caixa s'ha endinsat en la campanya 2018, any de cooperació i la solidaritat, per donar el seu suport econòmic. Per tallar una mica aquest cercle, aquesta línia de que la pobresa no passi de pares a fills, és més fàcil doncs, atacar o gestionar els nens perquè tinguin una educació primer, perquè tinguin les necessitats bàsiques cobertes i així doncs, trencar aquest cercle doncs, de pobresa. No? Finalment, un altre acte que se celebrarà dins del marc de la iniciativa solidària és el concert el pròxim 28 d'agost a l'altar major de la Catedral de Tortosa. Els diners recol·lectats aniran destinats a la campanya contra la pobresa infantil. La cantada de rondalles és un dels actes més emblemàtics de les festes de la Ràpita. Aquest dimecres es va celebrar el 36è Festival de Rondalles a la plaça del Coc, amb la participació de l'Esbar Dansaire Rapitenc, amb l'actuació de Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries, la rondalla rapitenca de Joseret i la de molts altres cantadors i cantadores del territori. Quina nit més especial, esta nit aquí a la Ràpita. Quina nit més especial, en uns cantadors de jota una gent sensacional. La nit càlida del dimecres va ser acompanyada amb les rondalles dels cantadors invitats, que van oferir els seus millors versos als assistents.
Rapitencs, rapitenques i veïns de les rodalies es van reunir per gaudir d'aquesta nit versada que, com ja se sap, és de les més reconegudes de les festes majors de Sant Carles de la Ràpita. Clarinets, trompetes, guitarres, veus decidides i ments despertes per tal de delectar el municipi amb els seus versos. Els enversadors van voler gaudir d'aquesta nit amb tots els presents improvisant les seves millors reflexions per desitjar-los una bona festivitat de Sant Jaume. Rapitencs i rapitenques, molt bona festa major, lo saluda la rondalla de guardet local. El cap de setmana passat es va celebrar l'aniversari de la morra, joc tradicional de pescadors a Sant Carles de la Ràpita. Per aquest motiu es va organitzar un campionat on van assistir les rapitenques i els rapitencs de totes les edats. No parlem d'un joc simple, parlem d'un joc que potser no necessites cap tipus d'eina, però sí que et demana una miqueta d'estar centrat per a pensar en els números que vas a buscar i escoltar el que t'estan buscant. La morra té molts anys d'història al seu darrere i fa molt temps que s'organitzen els campionats, tot i que abans d'una manera més clandestina als bars del municipi. El 2007 es va crear l'associació Morràpita, organitzant any rere any aquests esdeveniments. La morra té alts i baixos. Va hi haver uns anys que va tindre una baixada, però ara ha tornat a remuntar. El joc és de molta picardia, has de pensar molt, i bueno, és també influir la sort. La morra va més enllà de ser simplement un joc típic de la Ràpita. Es tracta d'un joc que requereix molta concentració i que és famós arreu del Mediterrani. Són moltes les localitats on s'organitzen campionats de morra, com ara Còrsega, Eslovènia, Croàcia... De fet, recentment la morra ha estat inclosa dins l'inventari del patrimoni cultural immaterial de les Terres de l'Ebre. Es tracta del 36è aniversari perquè es va començar a comptar a partir del 1982, quan es va incloure l'esdeveniment al programa de les festes majors. Malgrat això, l'associació Morràpita ha dut a terme uns estudis per poder conèixer els orígens i la transcendència del joc. El seu objectiu és donar a conèixer la rellevància cultural arreu del territori. Són moltes les localitats ebrenques que aquests dies celebren la festa major en honor al seu patró, Sant Jaume. Campredó és una d'aquestes i des del passat divendres estan vivint les seues festes majors amb activitats variades i pensades perquè tota la família hi participi. Ahir, dia del patró, es va celebrar un dels actes religiosos més tradicionals, com és el de la processó i l'ofrena de flors i fruits. Com és de costum, els veïns i veïnes de Campredó van voler mostrar la seva devoció participant en el que es considera el dia de la festa gran. Les festes majors de Campredó continuaran fins dissabte i a banda dels actes taurins, al programa hi ha la festa jove, la trobada de clàssics o el correfoc. Intervingudes 3 tones i mitja d'aixís amagades en un habitatge de Deltebre, la Guàrdia Civil ha detingut dues persones encarregades del transport i la vigilància de la droga. Es tracta d'un home de nacionalitat marroquina i un de nacionalitat espanyola que ja han ingressat a presó sense fiança. La investigació es va iniciar el desembre de l'any passat, quan es va detectar que en un habitatge del barri del Barracot podria ser utilitzat per un grup de narcotraficants d'aixís, que posteriorment distribuïa la droga per tot l'estat. Actima, l'Associació contra la Tortura i el Maltractament Animal, ha presentat dues denúncies contra la Comissió de Bous i els organitzadors i controladors dels espectacles d'Alcanar per un presumpte incompliment de la llei que regula les festes amb bous a Catalunya. Assenyalen un suposat correbous campestre que es va celebrar el 13 de maig. Segons Actima, aquesta modalitat no és legal a Catalunya. També denuncien l'ús de pals als festejos del 18 de maig. De les 9 capitals de comarca que encara no tenen xarxa pública de fibra òptica, gairebé la meitat són tarragonines, Gandesa, Valls, Montblanc i Falset. Amb la voluntat d'accelerar-ne el desplegament, el conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública, Jordi Puigneró, ha visitat la Diputació de Tarragona. Es vol aprofitar la xarxa de carreteres de titularitat de la Diputació per passar-hi la fibra. La voluntat és fer-la arribar a totes les capitals de comarca el 2020 i als nuclis de més de 50 habitants el 2023.
L'Escola Oficial d'Idiomes de Tortosa oferirà el curs que ve formació en alemany, anglès, francès i rus. Els cursos s'imparteixen a la tarda, però s'oferirà als matins de primer a cinquè d'anglès, en una oferta única a les Terres de l'Ebre. També s'oferirà la certificació del nivell B1 en anglès amb un intensiu de 4 mesos, de setembre a gener. La preinscripció serà del 3 al 6 de setembre per internet i de forma presencial el 6 de setembre. Tens un minut? Ara? Esclar, now. Per què? Per fer això. I si vull pagar les compres al meu ritme? Now. Ja aconseguim préstec amb un clic. És molt ràpid. Now, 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 now. I estrenar tele ara? A veure... 3, 2, 1, now. Perquè ara amb CaixaBank tens tota la innovació de now per fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. CaixaBank t'ofereix els esports. L'Amposta de la Grama afrontarà una nova temporada a la Divisió d'Honor Plata, després d'assolir la permanència la temporada passada, culminant una segona volta immillorable, on van sumar 9 victòries en 12 partits disputats que els permetia acabar en 8a posició. El calendari, que ja s'ha sortejat a la Federació Espanyola, ha deparat un inici de Lliga per al conjunt ampostí complicat i a la vegada exigent. El campionat s'iniciarà el proper 16 de setembre i clourà el 7 d'abril de 2019. En la primera jornada, les de la capital del Montsià visitaran el Sant Quirze, mentre en l'estrena a casa, en la segona jornada, rebran la visita d'Elda, tercer classificat a la Lliga passada. Tancaran la Lliga amb el desplaçament a València a la pista del Mislata. Enguany, les novetats que trobaran a la Lliga són el Mutxotiquet Pucci, que tot i haver-se mantingut a la categoria, la van renunciar, i el Servigrup Benidorm, que va ascendir la temporada passada. El conjunt aragonès de l'Unisar Dominicos i l'associació Lleidatana, tot i ocupar posicions de descens el curs passat, han mantingut la plaça a la categoria. No s'esperen excessius canvis a la plantilla i l'objectiu se centrarà en mantindre la categoria, però sense renunciar a res i no passar les angúnies de la primera volta del curs passat. La plantilla iniciarà la pretemporada el proper 20 d'agost i té previst disputar un triangular de preparació i un amistós, curiosament davant el Sant Quirze rival amb qui obrirà la Lliga aquesta temporada. Repassant l'agenda de la propera jornada, destaquem des del canal Terres de l'Ebre els següents esdeveniments. A les 9:30 del matí es presentaran els resultats de les campanyes de prospecció arqueològica a les troballes del poblat ibèric del Coll del Moro, a Gandesa. A les 10 es celebrarà el ple del Consell Comarcal del Baix Ebre a Tortosa. A les 8:30 de la vesprada del Tebre es presentarà el ple especial del port. Què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tanca l'aixeta quan es raspalla les dents. O que recicla el paper i escriu per totes dues cares. Que sempre apaga el llum quan surt d'una habitació. Gent que gaudeix de quilòmetres d'autonomia sabent que el seu cotxe produeix mínimes emissions. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs, més del que et penses. Hola, ha arribat el moment de conèixer la predicció meteorològica per la jornada de divendres. De moment farem primer un repàs del que ha estat dijous, en conjunt marcat al matí per alguns intervals de núvols baixos, especialment cap al Baix Ebre i cap a la zona del Montsià. Malgrat tot, s'han trencat a migdia i la tarda ha quedat força serena, amb un cel amb molts pocs núvols. De cara a demà, però, continuarem parlant d'aquests núvols baixos que avui al final del dia reapareixeran a zones de les Terres de l'Ebre i de cara a demà fins ben bé el final del matí i seran presents. A més, doncs, s'enfilaran pràcticament per tota la Ribera d'Ebre, poder l'extrem nord queda una mica més al marge, però el que sí que quedarà al marge serà la terra alta on hi lluirà el sol. D'altra banda, en quant a la temperatura, parlarem de mínima, doncs, molt semblant o lleugerament més alta que no pas avui, però la màxima a les Terres de l'Ebre serà un dels pocs indrets de Catalunya on quedarà semblant o lleugerament més baixa. A tot estirar baixarà un grau, però és molt possible que baixi, degut a que hi haurà una miqueta més de contingut en humitat a l'ambient. Per tant, també l'ambient serà més xau
amb més xafogor, malgrat que baixi la temperatura màxima, i això sí, la tarda serà més assolellada en el conjunt de les comarques. Només veurem algun núvol d'evolució diurna cap a la zona del massís del Port, i sí que és veritat que cap al final de la jornada arribaran bandes de núvols alts i mitjans que deixaran el cel doncs una mica més enteranyinat. Anem a veure ja el pronòstic cap a la zona del Maestrat, la zona del Matarranya i els ports de Morella, marcat per un ambient en conjunt assolellat, si bé a la zona costanera del Baix Maestrat sí que es formaran un altre cop fins a mig matí alguns intervals de núvols baixos, que tendiran a trencar-se doncs, durant la tarda. La tarda serà en conjunt més assolellada i podrà haver algun núvol d'evolució diurna cap a la zona de Morella, poca cosa en conjunt, i d'altra banda, cap a partir del vespre, a final de la jornada, també arribaran algunes bandes de núvols alts i prims. La temperatura molt semblant en conjunt a la d'avui. I durant les properes jornades parlarem d'inestabilitat, però no pas dissabte, sinó especialment entre diumenge i sobretot de cara a la setmana vinent, de cara a dilluns, quan la temperatura també podrà baixar una mica. De moment això és tot. Des del canal Terres de l'Ebre volem destacar els següents espais. Al programa El Mirador podrem tornar a veure l'especial Tremolós, la nova sèrie del canal Terres de l'Ebre. A les 5 de la tarda es visualitzarà la mostra de jazz a Tortosa d'aquest 2018. A l'Ebre Digital TV a les 9:30 podrem veure un seguiment de les festes majors dels municipis del territori i dels seus esdeveniments més importants. Sí. Una carretera, una carretera de esa, una historia que es un coche, pero...